Per dibuixar una ampolla de plàstic necessitarem primer una referència, ja sigui del natural o una làmina. Hem d'invertir bastant temps en analitzar les formes abans de començar a dibuixar, ja que això ens estalviarà després feina a l'hora de corregir desproporcions. Comparar cada element amb la resta ens ajudarà a trobar la forma més fidel a la realitat. A mesura que anem avançant en el plantejament del dibuix, anem esborrant les línies auxiliars i anem netejant les línies que quedaran al dibuix final. Un cop ja tenim el dibuix plantejat, comencem a posar la trama de bolígraf. He apropat la imatge de referència al màxim que he pogut al dibuix que estic fent. Això és perquè ara estem fent un treball d'anàlisi molt exhaustiu. Com més a prop tinguem la imatge del dibuix que estem fent, més difícil serà que ens perdem mentre fem l'anàlisi de la intensitat de la trama que hem de posar i els detalls que van a cada lloc. Al igual que amb el llapis de color, amb el bolígraf el blanc també és el paper, de manera que allò que ha de quedar blanc queda sense trama i com més vulguem que s'enfosqueixi la imatge, més intensitat de trama haurem de fer. La intensitat de la trama dependrà de la quantitat de línies que superposem en un mateix espai. Perquè aquestes línies quedin el més difuminades possibles i quedin uns degradats suaus, el que s'ha de fer és anar canviant la direcció en la que es posen les línies, que poden ser creuar diferents diagonals, verticals o horitzontals. La pressió del bolígraf també influeix en la trama, així que si volem fer unes trames suaus, haurem de fer poca pressió, i si el que volem fer és donar intensitat, apretarem més. Finalment, si volem donar més contrast al nostre dibuix, ens ajudarem d'un bolígraf d'un blau més fosc.